A l'antiga illa d'Andorium, un principat medieval envoltat de mars boirosos i penya-segats negres com el ferro, feia més de 14 hiverns que el gran consell dels senyors de l'or amagat mantenia el poble sota el seu domini absolut. No hi havien arribat amb espases ni amb flotes invasores, sinó amb un sistema de pergamins votats, astutament manipulat. Només un cercle tancat i etern de nobles, banquers de port i mestres constructors podia marcar la cera amb el seu segell. La gran carta magna, escrita en pell de valent amb tinta d'or pur, estava redactada a la seva mida exacta. Ningú fora d'aquell grup podia tocar-la ni canviar-la. Així s'asseguraven que el poder fos etern, de segle en segle. Els senyors controlaven els molls, les mines de sal i plata, les drassanes i, sobretot, les torres. Dia i nit, l'illa sencera vibrava amb el cop incessant de mallols, el xerric de politges i el rugit dels forns. S'alçaven torres majestuoses de pedra blanca i cristall encantat, amb merlets daurats i balcons que desafiaven l'horitzó infinit. Però aquelles torres no eren per als illencs. Apenes acabades, els senyors les venien a mercaders rics de terres llunyanes, que hi arribaven amb galeons carregats d'or i el dipositaven a les arques secretes del Consell. Cada venda engreixava les seves bosses fins a rebentar. Els seus salons brillaven amb banquets d'ostres i vins exòtics. Els seus fills navegaven en vaixells d'èban. Mentrestant, el poble veia com la seva vida s'encongia com marea baixa. Les humils cases de pedra, vora el port, pujaven de preu sense control. El pa de sègol, el peix sec i la llana per a l'hivern costaven més monedes cada estació. Havien de treballar de sol a sol només per pagar tributs cada vegada més alts. Però quan algú es queixava, els altres responien amb la mateixa cantarella resignada. Així han estat les coses durant 14 hiverns. Res no canviarà. Què pot fer un sol home contra el gran consell? Val més callar i seguir remant. El consell no es va conformar amb l'or. Va voler també el control de les ombres. Van prendre l'antiga guàrdia dels pergamins secrets, que havia de defensar els drets i els secrets de tots els illencs. Amb coaccions silencioses i promeses d'or, van obligar a canviar el vell guardià honest per un altre, lleial al règim. Ara vigilaven cada carta, cada rumor, cada nom xiu-xiuejat a les tavernes del port. Qui denunciava que els pergamins votats havien estat manipulats era demonitzat a les places, marcat com a boig, traïdor o bufó perillós. Aleshores van proliferar els heraldos de l'avanç andorià, amb estandards brillants i discursos grandiloqüents, prometent protegir el poble de l'especulació i defensar les terres comunals. Els illencs els van aclamar amb fervor, però quan va arribar l'hora de signar els edictes que realment haurien frenat la venda de torres i protegit els ciutadans, els heraldos van votar exactament el contrari. Van trair cada paraula que havien predicat, i el poble, en lloc d'enfadar-se, va seguir aplaudint com si res. Enmig de tanta ceguesa, va arribar ell, el vell corsari dels mars trencats, desterrat de l'illa feia 25 hiverns per desafiar el consell. Vestia capa esparracada, amb calaveres brodades, parlava amb veu ronca de sal i tempesta i defensava causes que tothom considerava il·legals i perdudes. Cridava a les fires del port que les eleccions havien estat manipulades, que l'illa es venia tros a tros, que el poble vivia en esclavitud disfressada. Mostrava rotlles amb segells falsos i proves irrefutables. Però els illencs el miraven amb llàstima i menyspreu. Un altre bufó il·luminat, deien, arronsant les espatlles. Què pot fer un corsari vell contra 14 hiverns de torres? Estem acostumats al soroll de les politges. Val més treballar i callar. Semblaven embruixats, amb el cervell rentat per anys de resignació, mantenint-se al marge i ignorant les seves paraules com qui ignora el crit d'una gavina. Fins que una nit de tempesta ferotge, en un petit poble al peu del penya-segat més alt, un jove fuster de vaixells, anomenat Elar, va trobar el vell corsari vora una foguera moribunda, sota la pluja. El corsari no cridava, aquesta vegada. Només va xiu-xiuejar, amb ulls brillants. No cal enderrocar totes les torres. N'hi ha prou que deixem de tallar les seves bigues. Quan molts deixin de tallar, les torres es quedaran sense esquelet i les arques s'ompliran de vent salat. Elar va sentir que l'encanteri es trencava al seu pit com una onada contra les roques. Aquella mateixa nit va tallar petites calaveres de fusta, símbol del corsari,
i les va clavar a la porta de cada barraca. A l'alba, l'illa va despertar coberta de milers de calaveres, brillant entre la boira. El rumor va créixer com marea alta. La gent va començar a comptar monedes, a mirar les torres buides que ningú habitava, a recordar les promeses trencades dels heraldos i les veritats que l'antiga guàrdia ja no podia amagar. Per primera vegada en 14 hiverns, els senyors del Consell van sentir el fred de la por als seus salons d'or. I aleshores va passar l'impossible. A la següent assemblea de pergamins, el cercle tancat es va trencar des de dins. Els illencs, ja desperts i furiosos, van exigir una nova carta magna, escrita amb cera neta. Guàrdies veritablement independents, terres tornades al poble, fi immediata a la venda de torres i càstig per als traïdors. Els edictes es van signar entre crits d'alegria. Les torres a mig construir van quedar orfes davant del mar. Els senyors de l'or amagat van tancar les seves arques i van fugir en galeons cap a horitzons llunyans. El vell corsari no va demanar tron, ni or, ni venjança. Només va somriure des del moll major i va dir amb veu serena: «Mai no va ser un sol corsari. Veu ser vosaltres, quan per fi veu deixar de dormir». Des d'aleshores, a l'illa d'Andorium ja no ressona el martelleig etern de les torres. Només s'hi sent el vent pur del mar, el cant de les ones contra els penya-segats i les rialles lliures d'un poble que va despertar del seu llarg encantament. I el gran consell es va esvair per sempre en la boira marina. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.